Per insistència de l'Eric, vaig agafar el llibre de la Maria Belmonte, Peregrinos de la Belleza, Viajeros por Italia y Grecia, acantilado. I m'he trobat un llibre sobre els mites, sobretot sobre el mite de Grècia, no els mites grecs, que ja me'ls sé, sinó el mite de Grècia en la cultura occidental del segle XX. Que perdura. Jo l'he patit, aquest mite. Tu creus que existeix aquest mite encara? Sí. Bueno, jo l'he patit, vull dir, jo... clar, llegint aquest llibre, els episodis... són les vides de gent que el seu destí era una màxima, que era arribar primer a Itàlia, seguint els passos de Goethe, probablement, o d'aquests viatgers del Gran Tour, però d'això, i després el salt a Grècia, que era un salt més difícil, perquè fins a Byron, diguem, que aquest viatge implicava entrar a l'Imperi Otomà i era una cosa una mica més llunyana, no? Però, i això, aquesta emoció d'arribar a un lloc i veure els tres temples de Pestum, per exemple, continua sent una experiència... Vaig pensar en tu, llegir aquell moment. És que clar, aquí entraríem en la vida privada de l'Eric o del Josep i tal, però jo ho he viscut fa relativament poc, això d'arribar i veure Pestum, sol, sí, amb la família, o arribar i trepitjar Capri, o simplement veure Herculà. No, jo crec en aquest poder del paisatge grec, amb aquestes oliveres, aquell sol, aquell mar blau, tot això hi crec, amb aquest mite mediterrani. Però avui dia la massificació del turisme, tot això ella no s'hi fica, ella està tancada en els seus mites, fantàstics. No, perquè després ella diu, no? L'església on està enterrat Winckelmann a Trieste, i diu, no hi ha ningú, perquè és veritat, el turisme de masses arriba a Efes, desembarca, fa la volta... I se'n va, sí, tranquil·lament. Si hi ha una cosa que està fora de la ruta o no coincideix, o la tomba de tal, o de Winckelmann, o coses així que estan fora, llavors ets tu i el mite. Clar, home, que això és molt bonic. I això existeix. A mi em fascina, i llegir les vides d'aquesta gent o repassar, que jo havia llegit el Colosso de Marussi, l'experiència de Miller, quan arriba a veure el Laurens a Corfú i després fa la volta a Grècia i arriba a Creta, puja a dalt de la muntanya i està tan emocionat que l'únic que pot fer és una porqueria a dalt ell sol, doncs clar, ho pots arribar a comprendre perquè... Jo aquest estiu també m'he patit, si no t'ho discuteixo. Com que hem tornat de vacances, hem llegit això i ens hem emocionat perquè els dos hem patit. Consell de tornada de vacances. Els Peregrinos de la Bellesa.